Bon dia a tots i totes. En primer lloc, vull agrair la presència dels mitjans de comunicació, a Toni Alcarà, president de la Junta Central de Setmana Santa, i, com no, als components de la mateixa. A Nacho, qui després ens explicarà l'elaboració del vídeo i el seu significat, i també a totes les persones assistents avui, com Mario, president de Gastoliva, gràcies per l'assistència. Ens reunim avui per a presentar en primícia el vídeo oficial de la Setmana Santa d'Oliva 2026. Una producció impulsada des del Departament de Turisme amb un objectiu molt clar: posar valor, projectar i donar visibilitat a una de les nostres festes més arrelades i més emotives. La Setmana Santa d'Oliva no és només una celebració religiosa, és cultura, és tradició, és identitat i és poble. És el reflex d'un treball col·lectiu que passa de generació en generació i que ompli els nostres carrers d'emoció, de respecte i de bellesa. Des del punt de vista turístic, aquesta festivitat representa una oportunitat extraordinària. Vivim en un moment en què els destins han d'oferir experiències autèntiques i la nostra Setmana Santa ho és. Cada processó, cada imatge, cada detall té una història darrere que mereix ser contada i compartida. Per això la promoció és clau. Este vídeo no és només una peça audiovisual, és una finestra oberta al món. És una invitació perquè persones d'altres llocs descobrisquen Oliva en un dels moments més especials de l'any. Vull agrair especialment la implicació de la Junta Central de Setmana Santa amb el seu president Toni Alcarà al capdavant, per la seva dedicació i per mantenir viva aquesta tradició amb tanta passió i rigor. També vull reconèixer el treball de Nacho, el realitzador del vídeo, per saber captar amb tanta sensibilitat l'essència de la nostra Setmana Santa i transformar-la en imatges que estic segur no deixaran a ningú indiferent. I per descomptat, gràcies a totes les cofradies, germandats i persones que fan possible aquesta celebració any rere any. Des del Departament de Turisme continuarem treballant per promocionar les nostres festes, la nostra cultura i tot allò que ens fa únics, perquè creiem en un turisme que respecta, que valora i que connecta amb l'essència dels llocs. Moltes gràcies i espero que gaudiu del vídeo. Ara Nacho ens farà l'explicació del vídeo que ha creat. Hola, buenos días. Lo que quería comentaros sobre la presentación del vídeo, que arrancará la promoción de la Semana Santa en Oliva, pues es un vídeo que cuando nos reunimos, Salvador y Toni, para hablar de qué tipo de vídeo hacer para promocionar la Semana Santa de la ciudad, pues teníamos todos claro que queríamos hacer un vídeo pensado sobre todo en mostrarla desde el punto de vista del visitante, del turista, promocionarla para que quede claro el por qué la Semana Santa de Oliva es Semana de Interés Turístico Provincial. Entonces, para poder realizar un vídeo así, decidí ver la Semana Santa desde la cámara, lógicamente, pero desde el punto de vista del visitante, con la libertad de que yo podía entrar y salir en todos los actos, pero siempre mostrando esto que la gente que viene de fuera y no puede llegar a conocerla, la pueda conocer. Al verla, es una Semana Santa que ya conozco, claro, soy de la zona, volví a descubrirla y al volver a descubrirla me llamó mucho la atención el viernes la procesión que se hace por el barrio del Raval. Me pareció espectacular juntar el atardecer, la noche, el barrio. Me pareció un evento bastante chulo, donde al verlo desde la cámara me llamó más la atención que verla sin cámara. Entonces, es algo que intenté plasmar en el vídeo. Y luego ya algo que hace que la Semana Santa, mucha gente puede llegar a pensar que todas las Semanas Santas son iguales, pues por supuesto no lo son, y la de Oliva mucho menos. Con lo que más pude mostrar esto fue demostrarme y estar seguro de que la Semana Santa de Oliva, por supuesto, es muy diferente al resto de Semanas Santas, es en la subida al Calvario. La luz, el amanecer, el color, y ya no solo la Semana Santa, sino la gente que acompaña a la Semana Santa, todo el público, me dejó sin palabras. Fue un acto que fue acabarlo y tenía ganas de que volviera a empezar para poder volver a vivirlo. Fue una sensación que dices, esto creo que no voy a ser capaz de mostrarlo en imágenes. Espero que un poquitín se muestre. Y bueno, y por supuesto el resto de actos que también se ven en el vídeo, que también se hacen en la Semana Santa de Oliva, son,
no hace falta que los nombre uno a uno, pero son todos espectaculares. Hemos dicho un poco los que a mí más me han impactado desde un punto de vista y bueno, en el vídeo promocional que hemos hecho, que es un vídeo que dura unos 4 minutos y poco complicado mostrar en 4 minutos todo lo que se puede llegar a ver y a vivir, pero bueno, creo que queda bastante resumido. Espero que os guste y espero que esté al nivel de lo que la Semana Santa de Oliva y la ciudad de Oliva se merecen. Bon dia, gràcies. En nom d'este president i de la Junta Central de Germandats a la qual represente, jo vull donar les gràcies en 2 moments o a 2 persones, concretament a tu, Salvador, per la teua voluntat de fer present la Setmana Santa d'Oliva no només enmig de la realitat del poble, sinó per a la gent que ens visita al poble. La Setmana Santa no sols és turisme, com la regidoria de turisme no és sols Setmana Santa, però tu has tingut la voluntat de posar passió i els recursos suficients per a aquest vídeo promocional es fera realitat. Jo ja porto 6 anys de president i la nostra relació no es limita sols a aquest vídeo. Estiguérem presents en la Fira de Fitur, enguany també es farem presents en el Foro Alacant de Cofradies. I ara també mos regales al poble d'Oliva, regales a la Setmana Santa i a mi concretament també perquè penso que també este projecte em feia molta il·lusió, mos regales una realitat i és, conforme tu has dit, fer visible la nostra Setmana Santa. Parlant fa uns dies en algun mitjà de comunicació, en dia, pensem que la Setmana Santa d'Oliva és tal vegada la festa més desconeguda de la nostra comarca i, sin embargo, el valor que acumula no l'hem sabut donar a conèixer. I esta persona em confessava, diu, tal vegada els mitjans de comunicació tenim part de culpa en que això no siga la realitat que hauria de ser. Per tant, Salva, gràcies a la teua regidoria, gràcies també a l'equip de treball que tens darrere, perquè són persones en les quals jo mantinc un contacte moltes vegades, evidentment, d'una manera ràpida, a través de WhatsApp, de correus electrònics, però n'hi ha una gran feina darrere. El folleto de la programació s'edita en diverses llengües, difonen tots els actes que realment fem i es preocupen perquè la gent estigui en el seu moment. I en un segon moment m'agradaria també donar les gràcies a Nacho. Quan vam tindre la primera reunió de treball allí en l'oficina de turisme, Nacho es va interessar molt en conèixer els llocs del nostre poble. Evidentment, clar que eres un coneixedor de la nostra Setmana Santa conforme ens vas expressar, però vas voler que també nosaltres t'evidenciaren quins per nosaltres eren els punts especials que tenia aquesta Setmana Santa. I els ha sabut molt bé reflectir. Pensar que era molt difícil recollir tota una setmana i, conforme tu has dit, nosaltres sempre diem que la Setmana Santa no comença el diumenge de Rams en Oliva, sinó que comença en el divendres de Passió, i així ho has reflectit en el vídeo. Has fet un recorregut preciós per tota la Setmana Santa, des d'una òptica, certament des del turista, que és el que pretén este vídeo mostrar. Jo felicitar-te per els plànols, aquests plànols en contrapicat, aquests cels que han sabut captar i fer contrast en la llum, de la llum que portem en les processons i de la llum natural. De veres, gràcies per tota la feina, gràcies perquè aquell projecte que va començar fa un poc més d'un any, fa un poc més d'un any, ha vist la llum i de veres estem molt agraïts i pensem que és la millor manera de donar-nos a conèixer. Per tant, els dos, gràcies. Continuarem treballant per a continuar fent present la nostra Setmana Santa. Gràcies també als mitjans de comunicació i a la gent de la Junta que també m'acompanya en aquest moment que pensem que és molt important per a la nostra Setmana Santa.